Home, jo per mi vindre aquí m'estimula perquè m'agrada el meu treball. Jo soc carnissera ja fa 50 anys i a mi m'agrada. Això d'aixecar-me al dematí m'acosta una mica, Jo t'he dit que m'acosta una mica. Això d'aixecar-me últimament ja comença a costar, però penso, bueno, una vegada ja arribo aquí, la Cintia em posa el cafè, ja és una vida, és vidilla, és vidilla. És el que tu dius, si no t'agrada la gent, per començar t'ha d'agradar treballar amb la gent, de cara al públic, parlar, estar per la gent, perquè has d'estar per la gent, perquè és el que tu dius, venen, t'expliquen, i a mi això m'encanta, parles tot el dia parlant, treballant, per supuesto. Quan és que tornes el dia que més estic una mica més apagadeta, però després ja ens agrada. Jo penso que la gent que venim al mercat, que treballem al mercat, és perquè ens agrada, si no, no estaries al mercat. Que és això, jo ja he treballat així a vegades al mercat, amb els meus pares i tal, i quan el meu pare va agafar la parada van vindre, ho van veure i és que era preciós, preciós. I vaig veure el bar i vaig preguntar i tal, i em vaig animar, cansada de treballar sempre per algú i que a mi el mercat és que m'agrada. I jo, per exemple, el noi que treballa amb mi no havia estat mai a un mercat. I l'agrada. I ell se li nota, és que diu, és que he trobat el meu lloc, saps?